de les reduccions del pressupost en sanitat, fruit de la crisi econòmica, el Col·legi de Metges de Barcelona va posar en marxa el Fòrum de la Professió Mèdica, que ha estat un espai obert amb el qual s'han convocat professionals de diferents perfils amb l'objectiu d'elaborar mesures per la sostenibilitat i la millora del sistema sanitari. Més de 300 companys i companyes hi han participat i han estat organitzats en 6 àmbits: hospitals, atenció primària, sociosanitari, salut mental, docència i formació, i finalment recerca i innovació. En total s'han constituït 26 grups de treball i el conjunt de la seva feina ha estat molt considerable. Els documents resultants són d'una gran qualitat i reflecteixen clarament el nostre compromís i el que els metges volen participar per tal que el sistema sanitari sigui més eficient. Del seu contingut i de les seves conclusions, que és el que ens parlarà el Jaume, i d'aquestes conclusions es desprenen com hauríem de canviar les organitzacions i el sistema sanitari per tal de fer avançar la nostra sanitat i mantenir o millorar tant com sigui possible la seva qualitat i la seva excel·lència. Bé, doncs, fet el preàmbul, i penso que això hem situat una miqueta el tema de la xerrada, doncs et deixo la paraula i endavant.